when my nervous system has healed. I stabilize myself and lower this tattered shield. Don't pretend that you've sunk my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 A bit of time could shed some light. They said more words could never rectify a lie. Don't pretend that you took my heart. We'll always tear it all apart and bring back the love again. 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 Breathe in, breathe out. You won't ever fall through. Breathe in, breathe out. You won't ever be misconstrued. So breathe in, breathe out. Però què fas? Calla, que ja ho tinc. Què passa per ací? Que no tenia vostè prou amb una xica petita i discreta? Sí, és que... Veig que el que va començar com un virus aïllat ha acabat en pandèmia. No sé si li sona la història. Però a qui se li ocorre fer-se una xulla en un pòsit? Com si tu no te'n feies al confinament. Què dius? Si al confinament vam estudiar que no estava escrit. Doncs té un 0 ben merescut. Perquè les proves són ben evidents, no m'ho negarà. Profe, què li passa a Pau? Això ho voldria saber jo. Per fi, ja ha tornat. Li deia que hi ha motius de sobre per a posar-li un 0 en l'examen, no creu? Un 0? Però per què? Però on estava? Que no veu clar? Estava pensant en el confinament. Buf. A confinament no t'hagueren posat un 0. Ahí sí que era vida. Pau, però no tens classe online? Sí, mamà, ja vaig. Però no tenies classe? Ai, sí. És de veres.
Ei, on estaves abans? En el confinament. Massa paperet, no creus? És que no penses en el saber i en el medi ambient? Sí, molt. M'importen els arbres. Clar, però necessitava ajuda. M'agrada. Gent compromesa, amb principis. Tranquil, que només vull tirar la paperera de reciclatge tot això i llevar-te les proves del delicte. Quin delicte? Jo no he fet res. Què t'acaba de passar? On deies que estaves? No sé. A casa, confinat. Confinat. I si ens confinem junts? No podem fins que ens vacunen. Ja ho sé, tranquil, però l'amor pot ser la vacuna que ens protegisca de tots els mals, no creus? No. Del coronavirus no crec. Podríem provar, no? Back to love again. Bring back the love again. Bring back the love again. Bring back the love again. A bit of time could shed some light. They said my words could never rectify a lie.